nosaltres no estem mirant amb molt bons ulls, segurament no tindrem tant recursos per fer aquests desplegaments tan bons, però alguna cosa farem, eh? I ara ho veurem. Hem fet, per exemple, això, no sé si ho coneixeu, però jo n'estic molt orgullós, perquè representa, hi ha un capteniment del Departament de la Presidència i de la Generalitat del Govern en posar portals de participació ciutadana. Hem començat per temes molt acotats. Penseu que aquí el que demanem a la gent és que ens diguin com millorarien les funcionalitats i les prestacions de l'aplicació mòbil que vam desenvolupar per les darreres eleccions. L'aplicació aquella va ser un èxit perquè ja realment no vam tenir descàrregues, des de 110 països diferents, hi ha un mapa mundial, ara traiem unes infografies que ho explicaran, i esclar, buscàvem un tema acotat on la gent es pugui sentir còmode i nosaltres també, no? Perquè tampoc estem tan preparats, som els que som, Xavier, no? Hem d'adaptar l'organització, li hem de donar la volta, i començar a adaptar les estructures per aquests entorns més relacionals, més de contacte, més de comunicació digital, més de relació. I en canvi, en un tema acotat, tothom es podia sentir bé, no? Càrrecs directius que havien de prendre la decisió i la gent que aporta idees. Però aquí hi ha una pestanyeta que diu, vam aprofitar i diu, hem d'anar més enllà, no? A més, si no et vols descarregar l'aplicació, perquè ja ha passat un cert temps de les eleccions ençà, però també les dades oficials fa un mes que la Junta Electoral va acabar de resoldre tots els recursos. Tampoc era descabellat. Però vam dir, aprofitem la situació i si a més tu no, ara dius, és que ja me la vaig esborrar, ara que més que em vens a dir, que no sé què, doncs agafa i et donem tota la llibertat del món perquè diguis quines aplicacions mòbils ha de desenvolupar el teu govern. Clar, això és, penso que és un exercici de generositat enorme, no? Perquè la gent està reaccionant molt bé. Això permet aportar idees, permet debatre-les, la gent entre si diu, home, no sé aquesta idea que dius com vota electrònica a través de... Perquè hi ha gent que diu de tot. Hi ha propostes que són molt bones, que difícilment a una organització o a unes poques persones els pot acudir tantes idees o tanta saviesa, no? I llavors es voten. I aquí hi ha un altre fet també diferencial, que és que vam aconseguir que l'administració veiés normal que una altra empresa, la que va guanyar el concurs de telefonia mòbil a la Generalitat, esponsoritzés un regal i donar dos mòbils. Això que sembla un detallet ens ha costat molt. Costat molt perquè comença a significar un canvi. Nosaltres volíem garantir que la primera vegada que obríem un procés de participació la gent tingués tot tipus d'incentius. Dades obertes. Jo n'he posat una perquè del govern central, per posar algun exemple, no vol dir que sigui cap meravella, sí, els que estan fent molt bé són els de cadastre. Dades obertes, no sé si ho coneixeu, però és una de les dos pilars de la governança oberta, no? Es tracta d'obrir el coneixement, les dades que té l'administració, perquè tothom en pugui desenvolupar aplicacions, productes, amb igualtat de condició. Ara a vegades veurem alguns exemples, però perquè fixeu, nosaltres, la Generalitat, des de fa molts anys que tenim totes les licitacions obertes en el nostre portal. Això no són dades obertes. Diuen, home, però si és transparent. Sí, però no són dades obertes. Quan va anunciar el president, es posaran totes les licitacions de la Generalitat i de totes les administracions locals en format de dades obertes, que qualsevol empresa, de manera automàtica, pugui reaprofitar aquestes dades i posar-les en el seu propi entorn. I en el seu propi portal, perquè hi ha empreses que es dediquen a vendre aquest tipus de serveis i perquè volem... Aquest és el nostre, aquí sí que ja ens sentim orgullosos, no? Més orgullosos, el portal de dades obertes de la Generalitat. Totes aquestes etiquetes parlen de formats, aquests formats reutilitzables, tractables automàticament, d'acord? Però a nosaltres ens sembla que s'ha de fer, i aquí comenceu a llegir una miqueta el missatge que us vinc a portar. No sé si després ho compartireu, però podem parlar. Al nostre entendre, nosaltres no som ni millors ni pitjors, som diferents. I com a tals, ens sembla que nosaltres com a comunitat podem aportar a tots aquests moviments una manera específica de fer les coses. Diuen que els catalans tenim tendència a buscar l'acord, sabem pactar les coses, podem confluir amb molta gent, precisament els moments que venen exigeixen arribar a acords amb molta gent.
i això no, vosaltres ho sabeu millor que jo. En el cas de dades obertes, la Generalitat, que heu vist que la Generalitat i l'Ajuntament, però nosaltres que sabem el nostre recorregut, podíem haver decidit anar tirant milles i ho hauríem complert amb tot, amb el nostre conseller, amb el nostre president, hauríem presentat uns resultats que els haurien agradat, perquè ja comencem a tenir una certa experiència. Però aquest no és el mèrit, el moment i el país el que exigeix és que hi arribi tothom. Estem parlant d'un nou tipus de lideratge i el primer que vam fer va ser parlar amb l'Ajuntament de Barcelona, parlar amb l'Ajuntament, fixeu-vos, amb aquestes xarxes tenim Ajuntament de Badalona, Ajuntament de Sabadell, de Terrassa, de Lleida, ajuntaments petits que sense aquest tipus d'estructura en xarxa no se'n sortirien, ara les diputacions. Però a més, de la part proveïdora de dades de l'administració, universitats, Pompeu Fabra, UOC, Lleida, Girona, ara tenim la banda també reutilitzadora. És a dir, hi ha gent que obre dades, hi ha gent que les agafa i les utilitza. I aquí a l'altra banda doncs, tenim des d'empreses, que de moment són petites i unes quantes, però comencen a ser modèliques, fins a entitats de desenvolupadors. Normalment no descobreixo cap secret si hi ha hagut com una dissonància entre el que són entitats de persones que van desenvolupant programes i que parteixen del món open i normalment la visió que han tingut tradicionalment de les administracions, de les estructures més de poder, ha sigut com molt crítica. Aquí estem tots en un mateix entorn i debatem i a la vegada que ens serveixen per detectar, ens fan la funció d'antena de dir, escolta, què passaria com ens ha passat avui, que hem anat a l'Institut d'Estudis Catalans, David, i ens plantejaven amb una taula molt interessant sobre què hem de fer amb la recerca a Catalunya. Hem de continuar fent el que fan els espanyols, que és tenir l'empany, que tancar l'empany forrellat. Podem començar a obrir, podem començar a fer el que està fent el MIT. Avui, quan hem publicat un text, entra automàticament un català dels nostres, d'aquí de la xarxa aquesta que se n'ha anat a Boston, el MIT ens escrivia, ens deia, aquí s'està fent tot això, no se diu, us ajudem, publicarem un post, anem a demanar a les universitats que canviïn el posicionament, que tot allò que enfoquem la recerca d'una manera que ens obri molt més com a país, que puguem casar, hi ha una sèrie d'estàndards que ens permetria, la majoria de tesis i d'estudis de recerca estan fets en llengua anglesa, podríem casar perfectament amb els països que ens interessa casar. Podríem tenir una posició davant del món doncs molt més prevalent de la que tenim ara. Però nosaltres estem molt orgullosos d'això. Estem molt orgullosos perquè ens sembla doncs, un valor diferencial. Això també ho és. Obrim dades perquè de mica en mica hi hagi gent que amb aquestes dades desenvolupi aplicacions. I això anireu sentint a parlar. Fins ara ens quedàvem en un moviment una mica petit, perquè hi ha empreses molt petites, aquesta és una empresa que tot i que està aquí a la Rambla de Catalunya, Plano.info, doncs està tenint una projecció internacional molt bona cap a Brasil, Alemanya, i ells es dediquen a vendre cartografia municipal que elaboren a partir de les dades que obrim les diferents administracions. D'aquestes dades les creuen amb dades qualitatives recollides amb enquestes o a peu de carrer o el que sigui. Tenim molt treballat al Vallès, és interessant, però si jo soc de Ripollet i m'interessa obrir un comerç de pell, de lloguer o de marroquineria o el que sigui, amb aquest tipus de cartografia em permetria conèixer quina seria la posició, la ubicació més idònia pel meu negoci. La qual cosa no és valder, no és una cosa senzilla, perquè és de les decisions que més costa prendre avui dia, saber on pots ubicar o el teu comerç o la teva empresa o el que sigui. Això era impensable fins fa uns quants mesos o fa uns quants anys, no? Ells es basen en dades públiques i en dades no públiques, però imagineu-vos a quin nivell d'utilitat sentim l'administració, no? Si podem començar a generar una mica de riquesa. I això és, amb els equipaments oficials que obre la Generalitat, doncs una empresa va desenvolupar una aplicació de realitat virtual augmentada. Si te la descarregues, és una layer, és una capa d'Android o d'iOS, d'Apple,
que a través de la càmera tu estaries enfocant doncs, aquí a Passeig de Gràcia o que sí, tal, i et diria dient quins edificis públics hi ha. Vaig més ràpid. El tema de les xarxes socials. També sabeu que és una dèria nostra i que, i clar, jo vinc aquí orgullós a mostrar els 300 perfils de la Generalitat i de vegades diuen, home, però no vols dir que no en teniu masses? Jo crec que no, perquè ara hem començat amb un procés de mètriques que, o sigui, cada titular de comptes els subministrem mètriques mensuals. Tenim una aplicació que va contra les APIs de Twitter i de Facebook i els diem, escolta, aquest perfil que tens a Twitter doncs porta 15 dies sense publicar res. Vine aquí a la DGAC, presidència, en parlem, tenim un problema, però si aquest problema no se soluciona, tanquem el perfil. La primera institució del país no pot tenir perfils a les xarxes socials desocupats. En vam anar a recuperar fins i tot a Madrid, de gent, de consultores que els havien venut. Quan passa una consultora de comunicació, el primer que et venen és un pla de comunicació i el segon és un perfil a xarxa. Llavors aquella persona s'enfadava o no sé què, o era parell i trencava o no sé què, se n'anava, desapareixia, i aquest perfil en nom de la Generalitat quedava obert indefinidament. Els vam recuperar, el que ja ho coneix, gairebé tots. Llavors no volem que se n'obrin fora de la institució, i quan la institució parla, doncs que parli de manera homogènia. Això és molt difícil de fer, eh? És molt difícil. Tan difícil que no és cap fanfarroneria i tampoc em malinterpreteu, però a mi m'ha tocat assessorar la Moncloa un parell de vegades en temes d'aquests. I aquest últim, hi vaig anar amb el govern Zapatero i aquest últim em va cridar la part, però era Moncloa, la part de complex administratiu de la Moncloa, on hi havia els estrategues de comunicació i clar, jo els vaig fer una mica d'anàlisi i clar, les coses que et trobes és això jo ho he reaprofitat per ensenyar-vos-ho, però perquè veieu una miqueta la diferència. Si veieu els perfils de la Generalitat, tots tenen la mateixa imatge, el mateix estil comunicatiu, tot està com molt ordenadet. Aquests són els perfils del Ministeri, dels ministeris. Aquí ja és una mica més desori, no? Doncs ells han anat fent sobre la marxa, no hi ha hagut, ara intenta redreçar-ho, un pic ho intenta redreçar quan ho tens tan desorganitzat, costa molt més. I el que ha acabat passant és que s'ha de ser molt organitzat, però molt. Les xarxes no són sinònim de desordre i nosaltres no en som gens. Per tant, seria un discurs completament equivocat. Fixeu-vos el que ha acabat passant. Ens hem anat trobant amb noms de... Ja us hi deia, no? ADIF és l'entitat que coneixeu, que gestiona les infraestructures ferroviàries. Si ADIF vol obrir el seu nom a Twitter, el nom d'usuari, ens trobarà en aquest noi jueu, pel qual li tinc molt respecte, perquè és un tio una mica raro que diu Seven Changes Profession Every Seven Years i explica coses, diu que és humanista, i explica coses molt, molt estrambòtiques. I un pot dir, clar, cada vegada que he anat a buscar un perfil que podria ser d'una administració, trobes en coses curioses. L'INAP és l'equivalent a l'Escola d'Administració Pública a Madrid. Aquests estan a la calle Atocha. A mi m'ha tocat anar amb un palau que tenen allà. L'INAP, el seu perfil a Twitter es diu Todo APP, Todo Guió Baix APP. Jo dic, aquests haurien d'estar al Mobile Congress, no? Todo APP. I és perquè, esclar, quan van intentar registrar INAP, quan es va tard, ja hi havia aquesta INA o AINA Panken, que a més és una noia que diu que és molt, molt psicodèlica. I l'últim, ja em va sorprendre al màxim, és si intentava buscar dades d'estadística. Aquest és un exemple molt bo, perquè esclar, nosaltres tenim l'IDESCAT, tenim el perfil de GenCat, tenim el perfil de trànsit, i estem massa ben acostumats. Tenim el 012, tenim el 112, 512, a nivell europeu. Tenim el 060, que ara, no sé què, el 060 és el que fan servir per l'administració electrònica de tot l'Estat, i us deuen estar preguntant que qui el té, no? I l'INE aquest és d'una noia que això encara és el més suau que podeu trobar en el seu timeline. Normalment li surten grans perquè s'empatxa de xocolata i tu quan vas a buscar i dius INE,
esclar, tu estàs registrant noms d'usuaris amb aplicacions que són d'empreses multinacionals, que no tenen res a veure amb els sistemes nostres. La gent estava acostumada que quan volia registrar un domini a internet sabia que podia comprar aquell domini amb un organisme neutral com era l'ICANN. Tot això funciona d'una manera completament diferent. S'ha de ser molt ordenat i molt professional.